cuáles son mis prioridades, repasarlas y empezar a ponernos un poco a ella. Lo que en salud pública nos interesa es lo que decía antes de trabajar con jóvenes, en atención primaria, la gente que trabaja con el cuerpo. Vaig decidir que volia seguir fent que jo havia triat lliurement. Va anar amb un pilot automàtic. Que, bueno, potser és que no ho coneixereu, precisament és un pilot automàtic.